Jo hi pensava per això que el Rajoy ens ho està posant una mica fàcil, perquè ahir que tota la premsa internacional s'escandalitzava, si surts i dius, si aprofites l'avinentesa i expliques aquest senyor és el que no ens deixa decidir, home, vull dir que queda retratat bastant ell sol, no? A veure, i el que sí que és cert, això que dèiem, que arran del procés sobiranista que estem vivint, però sobretot que té com a punt d'arrencada la manifestació de la Diada de l'any passat, Catalunya s'ha posat al nivell del Quebec i Escòcia. O sigui, el món sap que el Quebec i Escòcia fins ara sabien que hi havia gent que volia independitzar-se ni que no sabia res més, diguéssim, i ara sí que a Catalunya ens hem posat a aquest nivell. Vull dir que hem fet un salt, perquè fins aquí no hi érem. Parlem de cultura. Que per cert, estem parlant de la Festa Major de Gràcia del 2013, com si fos una festa major més, i jo a vegades penso, és que potser estem parlant de la Festa Major de l'any 1 abans de la independència, o si no voleu ser tan optimistes, de l'any 1 abans de la consulta, o de les eleccions plebiscitàries, o el que sigui que hi hagi, però vull dir que a veure, estem en un punt d'inflexió. La cultura què hi guanyarà en una Catalunya independent? Aquesta la respons tu mateixa. Home, d'entrada... Home, a veure, és que de fet només el deixar de tenir un estat en contra, perquè ara no és que no tinguem un estat, és que tenim un estat en contra, vull dir, deixar de tenir-lo ja serà molt, diguéssim, no? I a sobre jo crec que la gràcia d'avançar cap a un estat propi i de tenir aquesta oportunitat de construir un nou país és intentar no repetir les misèries i les equivocacions que hem viscut i que hem mamat i que hem patit, no? O sigui, que podem fer un país més a la nostra mida, allò que deia el poeta, no? Més noble, més culte, més lliure, més desvetllat i feliç, no? Com el nord enllà de l'Espriu. Vull dir que el pressupost de cultura, per exemple, és una misèria sempre, però vull dir que la reivindicació que no s'aconsegueix mai és que acabi sent el 2% del pressupost global del govern de qualsevol país, i en els països civilitzats fins i tot arriba a ser una mica més del 2%, un 2%, que estem parlant de molt poca cosa. Home, jo penso que això sí que hauria de ser un punt de partida, que com a mínim en una Catalunya lliure el pressupost de cultura ha de ser com a mínim aquest, no? Perquè estem parlant d'una Catalunya lliure i sobretot d'una Catalunya culta. Jo, el Joan Margarit, que és un poeta que m'agrada molt, és el meu poeta de capçalera, de fet, ell sempre diu que la cultura està fins i tot per damunt de la llibertat, perquè ell diu, a veure si ho sabré dir, diu, sense llibertat podem seguir tenint cultura. Diu, en canvi, diu, sense cultura no tenim llibertat per molt que anem a votar cada any o cada 2 anys o cada 4 anys, el que sigui. Per tant, vull dir, la cultura és una cosa essencial. Jo crec que en aquests moments, això, de retallades, d'aquest desastre, aquest catacrac econòmic que estem vivint, en moments així cal aprendre a distingir el que és superflu del que és essencial, i a vegades un error en què es cau sovint és que sembla que la cultura sigui una cosa més a més, no? Perdó, senyors, la cultura és que és imprescindible, és que som els llibres que hem llegit, les cançons que hem... això que ens han fet vibrar, les obres de teatre que hem vist, vull dir, és això el que ens fa ser com som. Per tant, hi ha l'alimentació del cos, hi ha l'alimentació de l'esperit, i per tant la cultura forma part d'això, d'aquesta cosa essencial. Calia de tocar el rebre? Sí, com a qualsevol altre sector, vull dir que si estem retallant en hospitals i en ensenyament, per descomptat, doncs també ens ha de tocar el rebre el sector de la cultura, però no més que els altres, per això, perquè és un sector essencial. I jo crec que això, que d'entrada, si construïm un país nou, que hauria de ser un país diferent, que vol dir un país millor, tenim l'oportunitat de posar la cultura en un primer lloc, en una escala de prioritats. Yes. Jo afegiria, perquè òbviament estic molt d'acord amb el que dius, però a més, a part d'intentar fer un país culte, el que segur que passarà si esdevenim independents és que madurarem tots plegats. I em sembla que és una part de la clau del nostre país, hem de madurar col·lectivament, hem de ser prou valents per dir ara ens farem grans i decidiré per mi mateix tot. I això què vol dir? Madurar. Vol dir moltes coses, però una segur, també l'assumpció de l'error. És a dir, farem un estat millor, segur, perquè és que realment ho posen fàcil els espanyols a l'hora de millorar. Tampoc cal ser un atxa per fer-ho millor que els espanyols. Però per fer-ho realment bé, no ho sé, igual no ens en sortim del tot. Però i què? Seran els errors que nosaltres cometrem. És a dir, el que ens falta en aquest país és aquell pas maduratiu on ens podem permetre espifiar-la i que no passi res, i que de la espifiada, evidentment, en prenguem una lliçó i intentem corregir-ho i créixer a partir d'aquí. Però el que em posa molt nerviós els que estan, o els que tenen por de la consulta i ens la neguen, és quan diuen, oh, però què penses, que serà gaire millor la Catalunya independent de l'Espanya independent? Bueno, potser no ho serà gaire millor, però seré jo
que no hauré donat més de si. Seré jo que per primera vegada començaré a assumir aquells errors com a propis i no m'amagaré dient Òscar Madrid no em deixa, Òscar Madrid no em paga. Hem de fer-nos grans. Aquesta maduració col·lectiva que esdevindrà i que ha d'esdevenir i que l'estem fent tots, perquè aquí el que estem fent és teràpia de grup. Ens estem convencent i ens estem donant forces per saber i estar convençuts que aquest és l'únic objectiu que tenim, que és pel que hem de lluitar i pel qual hem de convèncer els nostres conciutadans per tots junts créixer, a més, com vulguem. I farem l'estat que entre tots decidim fer. I potser no serà un estat tan xipriflàutic com alguns creiem, perquè potser els catalans, oi, si som tan indignes com a Uruguai han detectat hàbilment, és que potser tan perfectes no som tampoc. Però el que segur que ens toca és l'hora de fer-nos grans i aquells errors que cometem, cometre'ls nosaltres i a partir d'aquí créixer, perquè és l'única manera, en cert error. Això, sens dubte, tindrà una aplicació directa a la cultura, perquè això, com a espectadors d'una obra de teatre, ens farà més exigents, això ens farà créixer en molts sentits, i a mi em sembla que aquesta part és essencial, és a dir, necessitem creure en nosaltres mateixos i no ser un subestat de ningú, ni ser una cosa rara en el món dins d'un altre estat estrany, sinó ser exactament el mateix que són els bosnians, que són els kosovars, o que són aquestes nacions tan humils però que en canvi han tingut la valentia i l'encert i la intel·ligència d'esdevenir independents.